benvolgudes santcugatenques. Permeteu-me, en primer lloc, aprofitar aquesta oportunitat per agrair totes i cadascuna de les mostres de suport en favor de la nostra llibertat i del retorn de les persones exiliades. Més enllà de les aspiracions que tothom pugui tenir, legítimament, en relació al país, hi ha un bé suprem que ha de primar en qualsevol context, com és el respecte dels drets i les llibertats de tothom. La festa cívica, la festa solidària, la festa molt divertida i molt emocionant. Mireu, és el meu primer any com a alcaldessa i la meva primera festa major i estic tan i tan orgullosa d'aquests pregoners que tenim en aquesta festa major 2018. Nosaltres nos sentim molt orgullosos de pertenecer a los centros donde trabajamos y vivimos. ¡Somos capellones!